Vespre. Comencem doncs, la tercera xerrada a l'entorn d'aquest tema de fons, la migració. Vam fer el primer tema, el fenomen de les migracions, que ho va fer en Xavier, el dia passat, que era Càritas, les migracions, i avui, el tercer dia, que tenim amb mossèn Felicient, amb Boni Gava, que és el rector de Sant Joan les Abadeses i també és arxiprés. Llavors és un mossèn de Ruanda, ja porta temps aquí, abans havia estudiat a Roma i doncs ara al servei del bisbat de Vic i rector Sant Joan les Abadeses. I precisament quan vam agafar aquest tema, doncs pensar, com no, que ho faci algú que és emigrant al nostre país i mira, hi està també al davant de la parròquia i de l'arxiprestat d'aquí dalt del Ripollès. Doncs t'agraïm aquesta reflexió i aquest tercer tema seria això, la Bíblia i els emigrants, camins d'esperança. Doncs endavant, Felicient. Moltes gràcies, Sant Pere. Quan em va demanar de fer de tractar aquest tema, jo vaig dir, mira, per què no? Perquè em sentia justament part d'aquesta entitat, d'aquestes persones que són immigrants, ja ho veurem. Però no només per això, perquè jo crec, parlant de migració, i parlar d'un tema central de la nostra identitat cristiana. Ja ho veurem. Però primer potser m'ho presento. Soc, com ha dit mossèn Felicient Boni Gava, ja des de fa 25 anys, perquè aquest any vaig fer festa de 25 anys d'ordenació. Vaig ser ordenat a Ruanda el 25 de juliol de 2000. I soc rector d'aquí a prop de Sant Joan de les Abadeses, amb totes les parròquies entorn. Parlem de Sant Pau de Segúries, parlem de Vilallonga de Ter, de Sant Miquel de Set Cases, de Sant Julià de Trémora, de Sant Martí i d'Ogassa, tot aquestes parròquies petites que són a la zona. I des de fa més de 2 anys ja, soc també l'arxiprest, el coordinador de l'activitat pastoral de la nostra zona. I ja de fa un any i pico ensenyo a la nostra facultat de l'Universitat Sant Pacià de Barcelona, que té un institut, diguem, superior de ciències religioses a Vic i a Manresa, i faig mariologia i teologia espiritual. Seria una mica estrany perquè jo, com a carrera, diguem, vaig seguir la literatura clàssica i cristiana, perquè tinc un doctorat que vaig prendre a Roma en lletres clàssiques i cristianes, però com que no tenien professor de mariologia i de teologia espiritual, em van demanar, i ara de fa 2 anys ho faig. M'agrada perquè es parla de la Verge Maria, un mossèn que no sap parlar de la Verge Maria i de l'espiritualitat, seria molt creu. Doncs, així, i tornant a aquest tema, diria que tinc aquesta experiència d'haver conegut des de fa, quan teníem 33 anys, vaig sortir de Ruanda, vaig viure 8 anys a Itàlia i d'allà girava, he fet mesos a França, mesos a Alemanya, un mes a Atenes, a Grec. Doncs, més o menys, tinc aquesta experiència de sentir-se fora del país i d'interagir amb gent d'altres cultures, d'altres mentalitats, d'altra manera de veure i de viure. I sento que en realitat tinc aquesta experiència de ser un peregrí en aquest món
I potser, en canvi de dir immigrat, jo diria peregrí. Peregrí en aquest món, perquè ho som tots. Som tots peregrins en aquesta terra. Parlo de la Bíblia i els migrants. I m'agradaria començar amb una pregària, perquè parlem de migració que en realitat és un resultat de les violències, de les guerres, de les inseguretats que vivim en aquest món. Per tant, us demano de pregar amb mi, demanant la pau en aquest món, sobretot en referència a les guerres que vivim ara al Medi Orient. Si voleu, posem-ho dret i fem la pregària. En nom del Pare, del Fill, de l'Espírit Sant. Amén. Déu d'amor, desconcertats per la violència arreu del món, t'elevem aquesta pregària ardent, que s'aturi el foc de les armes, acull en el teu amor aquells que moren per la violència i per la guerra, consola les famílies del Nepal, recolza aquells que han hagut d'emprendre el camí de l'èxode, ajuda'ns a ser solidaris amb aquells que pateixen i que avui viuen amb por i angoixa. Sostén l'esperança de tots els que cerquen de fer preval de la justícia i la pau. Envia l'Esperit Sant, l'Esperit de pau, per inspirar els responsables de les nacions i tots els éssers humans. Pare de bondat, confrontats amb l'incomprensible sofriment, creiem, malgrat tot, que les teves paraules d'amor i de pau no passaran mai. Tu has donat la teva vida a la creu i així ens has ofert un futur fins i tot més enllà de la mort. Així doncs, t'hi roguem, dona'ns la pau. Tu ets la nostra esperança. Amén. Aquesta és una pregària que he trobat a la xarxa, potser del grup dels jesuïtes, que no sé quin grup ho ha fet, ho he elaborat així, no he canviat massa, però ho he adaptat de manera que ara a les nostres parròquies, a Sant Joan, la utilitzeu cada dia a la missa i sobretot cada diumenge, pregant per la pau en el món. Ara bé, vivim, com deia, temps marcats per moviments migratoris molt grans, que despertin pors, debats, tensions. Davant d'això, com a cristians, no podem limitar-nos a opinions. Hem de preguntar-nos quin paper hi podem tenir nosaltres cristians. La Bíblia ens ajudaria a llegir aquestes realitats amb ulls de fe. Un cristià ha de mirar les migracions no només com un problema social, sinó com un lloc on Déu es revela. I la Bíblia és plena de gent que marxa, que fuig, que migra. Mirarem què ens diu tot això per a la nostra fe, per a la vida de la comunitat. La nostra proposta és senzilla. Consistirà, en primer moment, a veure com la Bíblia és una història de migrants a través d'algunes figures concretes. En segon moment, abordarem la identitat del migrant en la Bíblia, analitzant els criteris d'acollida per poder entendre l'actitud que ha de tenir el cristià davant la crisi migratòria. I a continuació, suggerirem uns camins d'esperança com a possibles punts d'evangelització en el context actual.
ja ho dic, no serà una classe acadèmica d'estudis bíblics, sinó una invitació a convertir-nos com a comunitat. Però m'agradaria donar algunes precisions. Ho deia, la migració dels pobles és un fenomen complex i multifacètic que ha configurat la història de la humanitat. Això me recordo el que deia Xavier en la primera conferència. La immigració és una realitat tan antiga com l'home. I considerada en la seva globalitat, la migració és el desplaçament de persones d'un lloc a un altre, que és una definició que tenim. I generalment, per raons econòmiques, polítiques, ambientals o socials, hi ha de tot. I aquest fenomen multidimensional ha existit al llarg de tota la història humana i impacta demogràficament o culturalment i econòmicament, sigui els països d'origen que els països d'acollida. I no és un fenomen puntual, sinó una característica estructural de la humanitat i atemporal. No podem dir que hi ha un període de la història que podem limitar moviments migratoris. I actualment, les crisis polítiques i econòmiques i climàtiques han provocat un augment del número de migrants. Volia, només per donar una imatge del que estem dient, donar alguns números que potser però coneixeu. Ja aquí a Espanya, sobre més de 43 milions de persones són en moviment en aquest món, són migrants. I aquí a Espanya, segons les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, sobre més o menys 48 milions d'habitants, més o menys 8 a 9 milions de persones, d'habitants, són estrangers. Parlem del 18% de la població. És una realitat que no podem ignorar. A Catalunya, el 20% de la població és immigrant. I aquí a Olot, vas anar a buscar les dades, que sempre que és la realitat més complexa. 25 i pico per cent d'olotins són immigrants. Per tant, parlem d'una realitat concreta que no podem ignorar. I pensant per entendre'ns, m'agradaria subratllar una mica les diferents tipologies del fenomen migratori. Sé que ho sabeu, però més o menys per poder desenvolupar després el que vull dir, m'agradaria que ens entenem sobre la realitat de la migració de què parlem. Hi ha migrants interns i migrants internacionals. Quan parlem de migrants interns, penseu vosaltres a gent que han vingut d'Andalusia, per exemple. Aquest, en realitat, l'ànima se considera sempre andalusos, però són migrants interns. I aquí jo tinc exemples de persones que fins avui fa anys, més de 50 anys que són aquí, no te parlaran català. Perquè se senten una mica andalús. No, és així, la realitat humana és aquesta. Però són migrants interns. Diferents dels migrants internacionals, que venen els marroquins que tenim aquí, els africans, els sud-americans, són aquests migrants externs.
I hi ha migrants temporals i permanents. Temporals quan són estudiants o venen per el comerç, doncs, pensant només a fer el business que fan és tornar, però són sempre migrants i tenim una obligació de saber quina persona tenim davant per poder parlar de migració. Hi ha també migrants voluntaris, forçats, i econòmics, familiars, educatius, polítics, ambientals. Hi ha tot això de migració que ho hem d'enquadrar quan parlem de la migració. Però parlem també del vocabulari que utilitzem. Quan parlem de migrants, és un terme genèric per parlar de moviments, de gent, i són totes aquestes persones que es desplacen d'un lloc a un altre per veure-hi o temporalment o permanentment. I són d'aquest grup de migrants hi ha emigrants, per exemple. Els emigrants, que de vegades diuen expatriats, són persones que van viure en un país que sigui temporalment o permanentment, i se parla d'emigrants des del país d'origen. Diguem, per exemple, que tenim emigrants catalans a Senegal, a Dakar. Estranament veureu que no es diu mai immigrants occidentals. Això és un terme reservat als migrants que venen aquí a l'Occident. També és una cosa pejorativa, però que s'utilitza. Doncs, quan són emigrants, en realitat vol dir que són autosuficients, no venen per demanar o ajuda o assistència, venen només perquè ho volen fer business, ho volen fer el que volen fer, però no necessiten necessàriament ajuda material. En canvi, immigrants són aquestes persones que venen en general necessitat. Fugen o venen només perquè necessiten un servei que no tenen a casa seva. D'aquí tenim un refugiat que fugen de la inseguretat, de la falta de mitjans de vida que a casa seva no hi ha. Parlem d'exiliats, en l'àmbit polític, i en general totes aquestes persones són estrangers. Estrangers és un terme que sovint s'utilitza en la Bíblia, en l'Antic Testament. Estrangers o forasters, perquè per als hebreus, els jueus, si no és jueu, és foraster, punt. Migrant o emigrant és igual, és estranger. Aquests estrangers a vegades formen un grup, són una diàspora. En la Bíblia trobarem exemples, per exemple, en la carta de Sant Pere o Sant Jaume. A la diàspora és aquesta comunitat de persones que viuen fora del seu país d'origen, però que mantenen vincles culturals, socials o econòmics amb el seu país d'origen. Per això diuen la diàspora xinesa, que està a Europa, bastant fort, això ho sabem. I hi ha també altres termes que sentim, sense papers. Això és un terme que no m'agrada, perquè sense papers és com si digués sense identitat. Però qui no té permís de residència és un sense papers. Però ja no m'agrada dir això. És un peregrí, com tothom. I després, precisant aquests vocabularis, crec que podem ara parlar de la Bíblia i els migrants. I quan obrim la Bíblia, aviat descobrim que la història de la salvació és una història de moviment. Des d'Abraham fins als primers missioners cristians,
gairebé tots els grans moments bíblics tenen a que veure amb persones que marxen, que caminen, que busquen, que tornen. Això, la Bíblia és aquesta. Els camins de la Bíblia són i geogràfics, però també espirituals. Parlem de desplaçaments d'un lloc a un altre, però també de desplaçaments del cor, de conversió. I al final, el nostre Déu es revela quan l'home es posa en camí. Quan no camines, no encontraràs Déu. Ja ho veureu. Parlem ara concretament de l'Antic Testament. I trobarem que la realitat de l'exili, de la migració en l'Antic Testament, és omnipresent. Tal com la coneixem, l'Antic Testament va ser assemblat i en gran part redactat durant l'exili a Babilònia o en els anys i dècades que van seguir aquesta experiència històrica del poble d'Israel. Per tant, totes les pàgines de la Bíblia deixen reflectir aquesta realitat de la migració, presentada com una experiència inherent a la condició humana. I a través de la Bíblia s'hi troben múltiples exemples de migrants que busquen una vida millor, una protecció o una nova esperança. De seguida explorem algunes d'aquestes referències més rellevants. No parlem de totes les figures, de totes les realitats de la migració en la Bíblia, seria massa llarga. Comencem des de l'inici, des d'Adam i d'Eva. Aquests expulsats del paradís viuran com a estrangers en el món. Comencem bé. Ja la primera persona, Eva i Adam, ja són estrangers en el món. Perquè han pecat, van sortir del paradís. Noé és el primer refugiat climàtic, perquè fugia de la inundació. Fugirà d'un món que serà destruït completament i al qual ja ni tan sols podrà tornar per anar cap a una nova terra que després el Senyor l'indicarà. I la figura d'Abraham. Abraham, pare del poble dels jueus, dels que tenen fe en un Déu únic, va migrar ell mateix d'Ur fins a Haran i d'Haran a Canaan. Tot un moment, tota una història de migració. En realitat, la figura d'Abraham és emblemàtica de la migració humana. I la seva vocació de deixar la seva terra, la seva família, inicia un moviment, una realitat que després serà característica de la fe en Déu. La promesa d'una terra i d'una descendència és a l'origen d'aquesta migració d'Abraham. La promesa es farà més complexa al llarg de la història. La terra esperada esdevindrà a poc el regne de Déu. Com diria, la migració geogràfica es canvia en migració espiritual. I sabem que la carta als Hebreus fa un resum, una imatge d'aquesta migració dient tots aquests moriren en la fe sense haver obtingut allò que Déu els prometia, sinó veient-ho i saludant-ho de lluny i reconeixent que eren estrangers i forasters a la terra. I, en general, a la Gènesi, trobem totes aquestes històries de gent que fugen, que marxen i tornen. Sabeu la història de Josep.
Aquesta història de Josep presenta una complexitat interessant del tema de la migració. Perseguit pels seus germans, Josep es trobarà immigrant a Egipte i des d'allà serà cridat a oferir hospitalitat als seus germans que tanmateix estaven convençuts d'haver-lo matat. Per tant, aquí tenim tot. La condició de vida del migrant. Josep ha viscut històries complexes a Egipte. La pràctica de l'hospitalitat. Ell va ser el que va rebre tot el seu poble a Egipte. I el procés del perdó, que fa part de la realitat migratòria, ja ho veurem. I l'èxode, sense identificar una figura o una altra, és la història de la migració d'un poble cap a la terra que Déu li ha promès i de potser la més emblemàtic i programàtic del fenomen de les migracions en la Bíblia. És alhora un viatge cap a una terra nova i un retorn cap a la terra dels patriarques. Anar i tornar. Moviment migratori. Tenim un altre exemple de tot el llibre de Rut. Aquesta dona moabita que seguirà la seva sogra. Ja veurem després perquè són figures interessants de descobrir. Al llibre de Nehemies i d'Esdras, sabeu, relaten el retorn dels exiliats de Babilònia cap a Jerusalem, quan tenien que reconstruir tota la ciutat destruïda. Ja ho sabeu. I també els profetes relaten l'esperança, les pors, les angoixes i el sofriment del poble en exili. Igual com els salms. Tenim un salm emblemàtic també, el salm 137, aquest que els hebreus quan estaven a Babilònia, no? Vora els rius de Babilònia ens asseïen i ploràvem d'enyorança de Sió. Teníem penjades les lires a les alces de dins la ciutat. Allà volien que cantéssim als qui ens havien deportat. Ens demanaven cants de festa als qui ens havien entristit. Canteu-nos algun càntic de Sió, tot això. Després no morien. Sabeu que és tot un cant d'un poble que sofreix l'immigració. Aquests són només alguns exemples. Avui sabem que la redacció de la majoria dels textos de l'Antic Testament, tal com apareixen a les nostres Bíblies, data de l'època de l'exili o després d'aquest. Podien existir relats molt abans, com els de Moisès o d'Abraham, per exemple, però l'experiència de la deportació a Babilònia, per qui llegeix per la Bíblia, portarà una relectura dels relats que es transmetrà en la forma que coneixem ara, posant l'experiència migratòria al centre dels relats bíblics. Ara bé, entrem al Nou Testament. Vosaltres sabeu ja on vol anar. Aquest és el Josep i la Maria que fugen a Egipte. I encara que en l'Evangeli, malgrat algunes fonts comunes, té les seves particularitats, destinataris, context propi, preocupacions, vull tenir, també per guanyar una mica de temps, vol considerar els evangelis com un tot únic. I els evangelis comencen del naixement de Crist,
aquest Cristo que neix com um estrangeiro a la terra. Vai neix a Belém e não tinha tampouco uma habitação. Ninguém o conhecia. É como um sul-americano, um africano que vem aqui, não sei, vírgula, mas o tal ponto. Essa é a primeira experiência de Jesus Cristo à Cidade Santa. E quando ele se glorificará, digamos, à ressurreição, sabe o que ele vai passar? Que as discípulas de Emaús, quando vão trovar, ou ele vai trovar, caminhar cá para Emaús, ele demandava: o que passa? O que te passa, tu? O que os passa? Porque perguntava a esses dois. Ele dizia: Levandi, és tu, al forasteiro, l'imigrante, a Jerusalém, que não sabe o que vai passar naqueles dias. Já Paris era um forasteiro. Então, Jesus Cristo, desde o nascimento, fins à glorificação, é um forasteiro naquesta terra. Pode ser trabalhar na sua terra quando depois da Assunção, quando vai tornar a casa do seu pai. E, em geral, o Novo Testamento apresenta aos crentes e para Jesus como migrantes, como peregrinos e estrangeiros. E insiste sobre o fato que a comunidade cristiana há de acolher, há de estimar al forasteiro como a irmã, como a Cristo Mateus. Show de Mateus capítulo 25, versículo 40 e 43. E, como dizia antes, eu estas donas, a Ruth, a Rahab, a Tamar e a Bathsheba, ou Betsabé, como ele chama. São as donas que entram na genealogia de Jesus, no primeiro capítulo de Mateus. Primeiro, hemos de notar que é uma anomalia. As donas não donavam mais uma linhagem, não podiam entrar na genealogia. Como que entram essas donas? Pode ser é todo programático. A Tamar, sabemos que esta dona que era dona da filha de Jacob, não filho de Judá, não de Jacob. E ela vai morir sem essa descendência. E depois de seu irmão Onan, como funcionava assim, eles vão casar, meia, também ele vai morrer. Pero l'último anel, ela era ancora petite, então não podia donar descendência a Judá. E Tamar que vai fazer? Ela vai disfarçar a prostituta e vai juntar-se a seu sogra, Judá. E vai donar nascimento a Perec, que faz parte justamente das avanços passados de Jesus. A Rahab, la conhecemos? Aquesta prostituta também, não sei se eu quero que seja uma mica pejorativa para o assim, da Jericó, era cananeia, e vai acolher as espias judeus e para isso lhe vão garantir vida e prosperidade a toda a sua família. Depois se unirá a Salmão e engendrará Boaz, que é a bisavó direta do rei David. A Ruth, que é a Moabita, depois da morte do seu marido, originário de Judá, vai decidir de seguir Noemi, que era também viúva. E vai viúva da estrangeira, da imigrante,
país de la seva sogra, que al final es va unir a Boaz, el fill de Rahab. Ell va ser directament també el bisàvia del rei David. Al Betsabé, la coneixem, la mare de Salomó, el rei Salomó, el gran rei Salomó, i era hitita. I sabem la història com ha funcionat també, perquè el seu marit, Uria, va ser matat del rei Salomó, que després de David, per recuperar-la, i al final han donat aquest gran rei que és Salomó. Ara, totes aquestes figures tenen en comú almenys dues coses. Primer, ens diuen que la descendència de Jesús mai no és fruit d'una primera unió, sinó de comportaments sexuals que no són conformes a una certa moral vigent a l'època i avui. I, sobretot, i aquest és el segon punt, són estrangers, són immigrants. Què vol dir? Que és casual, que és programàtic? Ja ens fem aquesta pregunta. I és que es pot tenir d'aquesta genealogia sense poder tenir, però, una certesa plena sobre la intenció del seu autor, és que Jesús no és el primer a patir l'exclusió, a ser acusat de costums dubtosos, fins i tot de ser immoral. Tenim referències per això. I a viure amb les condicions de vida pròpies dels immigrants. Altres dels seus avantpassats també ho han viure, aquestes dones. Jesús comparteix una condició existencial amb aquestes dones. Ell també és immigrant. Viurà com a estranger a Egipte. I uns quants versets després, perquè esperem del primer capítol de Joan, llegim: quan els savis se n'hagueren anat, un àngel del Senyor es va aparèixer en somnis a Josep i li digué: lleva't, pren el nen i la seva mare, fuig cap a Egipte i queda-t'hi fins que jo t'ho digui. I torna a dir que el moviment migratori és no només geogràfic, sinó també espiritual. És tota una vocació, al final. I potser l'última cosa que podria subratllar en els evangelis, com deia, és aquest relat dels deixebles d'Emmaús. Han vist en Jesús un estranger i no van reconèixer Jesús, van veure en ell només un immigrant. Jesús ressuscitat es manifesta en tota la seva glòria i esplendor com a immigrant. L'esdeveniment no és gens banal i és molt revelador per a nosaltres, ja que ens permet pensar que avui també el ressuscitat es pugui manifestar com a immigrant. Potser tota aquesta gent que trobem al carrer, hi ha una part de Crist en ells. Hi ha una cosa que parlaré molt ràpidament en l'última part, diguem, del Nou Testament, que són els Fets dels Apòstols i les cartes de Sant Pau i del Pere, de Joan, les altres. La primera expansió de cristians fora de la Galilea i Judea passa per la Samaria, ja ho sabem. La presència cristiana en aquesta regió s'atribueix primerament a Felip. El seu pas per a Samaria no està animat per un impuls missioner. Just
després de l'assassinat d'Esteve, el text bíblic ens diu: aquell dia va començar una gran persecució contra l'església que era a Jerusalem, i tots, fora dels apòstols, es dispersaren pels territoris de Judea i Samaria. Aí começa a evangelizació. Un verset més, el text afegeix: Felip baixà a una ciutat de Samaria i els predicava al Messies. Unànimement, la gent estava atenta al que deia Felip, ja que sentien comptar i veien els prodigis que feia. Per tant, la persecució va fer que els cristians es desplacessin i que la predicació de l'Evangeli s'expandeixi pels i a través dels migrants. Per tant, allò que va impulsar el cristianisme fora de les fronteres dels territoris que l'han vist néixer no és tant una pastoral missionera, sinó que és essencialment un altre fenomen que s'ha produït: la dispersió forçada, la persecució, les migracions. Aquí som a la Bíblia, no és fora de... I ho veiem? Les primeres cartes de Pere i de Jaume s'adrecen a persones migrades que viuen a la diàspora. Si aneu a llegir la primera carta de Sant Pere, comença així: Pere, apòstol de Jesucrist, als escollits de Déu que viuen com a forasters a la diàspora, al Pont, a Galàcia, a Capadòcia, a l'Àsia, a Bitínia. Aquest és el primer verset de la carta de Sant Pere. I la de Sant Jaume és igual. Diu: Jaume, servent de Déu i de Jesucrist, el Senyor, saluda les 12 tribus que viuen arreu del món a la diàspora. En ambdós casos, amb la paraula dispersió, en grec diàspora, s'adrecen a migrants. I hi ha una particularitat a Sant Pere, perquè utilitza el terme grec parepidemos, al plural parepidemoi. Són estrangers de pas, que no són refugiats, que no són allà permanentment. I el caràcter provisional d'aquesta migració intrínseca al vocable parepidemos prové del fet que fugen d'una o més persecucions. No consideren la seva permanència, la seva estada en les contrades esmentades com a permanent. Tenim tota la complexitat de la migració així. Per tant, la immigració, o la migració en general, impulsa l'evangelització. Estranament, el sentit comú i corrent atorgat avui al terme missió significa que persones per elecció decideixen deixar cert confort per anar a compartir i testimoniar l'Evangeli. Tanmateix, aquest no és el cas segons el que hem vist ara. I jo diria que la veritat sembla estat així, perquè en el futur l'evangelització seguirà la mateixa lògica, tot i que amb estratègies diferents l'evangelització és i serà sempre fruit de les migracions. Vosaltres sabeu com van ser l'evangelització dels Amèrica, no? Els mossens que anaven allà sí que tenien aquesta, igual en Àfrica, tenien aquesta ambició de portar a Crist a la gent del tercer món, però hi havia aquest moviment més o menys de descobrir el que està allà. I malauradament, aquest moviment va venir amb una realitat que sofrim també en el país de missió. Perquè quan
parlem de l'evangelizació de l'Àfrica en general, va venir junts amb la colonització. El Crist que vam rebre, l'hem rebut amb una arma de foc, aquí, apuntat aquí. O creus o mors, o creus o... Després, la fe anava sempre amb el que deien la civilització, perquè havies de treballar per força, havies de deixar tota la teva cultura. Nosaltres tenim noms, jo em dic Felicià, no és un nom ruandès. El mossèn que va decidir el meu nom, Cristià, és una de València, era una capellà espanyol. Com per dir, hi ha aquesta realitat d'evangelització que segueix un moviment migratori o forçant o voluntari, però sempre amb aquesta idea de migració que hem de reconèixer i d'acceptar amb tots els defectes que l'acompanyen. Però hi ha una cosa que voldria tractar amb vosaltres aquí. Quina és l'identitat de l'immigrant en la Bíblia? Ho hem vist, la Bíblia ens ofereix una rica font d'ensenyament sobre la migració i ens exhorta a acollir, protegir i estimar l'estranger. És la nostra responsabilitat. Però davant a la necessitat d'acollida, hi ha una qüestió de fons que queda sempre o sovint deixat pendent. Com es planteja la identitat de l'estranger o de l'immigrant considerat com una persona que arriba de lluny en posició de feblesa i demana ajuda i comprensió? I d'altra banda, com es planteja la identitat de l'estranger que forma part d'un poble, tot i que de lluny vive amb la intenció d'instal·lar-se i un cop establert d'imposar la seva llei als seus costums, als seus vostès. M'he fet aquesta pregunta, sé que és una mica estrany, però me l'ha fet i hem anat a buscar a realitat quan es parla de l'estranger en la Bíblia, com es presenta. L'Antic Testament fa una distinció clara de les dues situacions. S'hi convida a una actitud d'acollida en la primera situació. En canvi, crida a una gran desconfiança en la segona. Veurem que, per la seva banda, el Nou Testament dona prioritat a les relacions de persona a persona i gairebé no s'interessa a l'organització de la ciutat secular. Considera que les relacions entre els pobles són sobretot cosa de César. L'Antic Testament, sobretot, és plen de situacions on el poble, els jueus, poble de Déu, té l'obligació d'acollir, de protegir i d'estimar l'estranger en estat de necessitat. Ja perquè ells també van ser immigrants, tota la seva història. I diu l'Èxode, no oprimiràs l'immigrant, perquè vosaltres també vau ser immigrants a la terra d'Egipte. El Levític, que és tota aquesta llibre de lleis que segueixen els hebreus, diu, si un immigrant resideix amb tu a la vostra terra, no l'oprimiràs. L'immigrant que resideix amb tu serà com una ciutadà de la teva terra. L'estimaràs com a tu mateix, perquè també vosaltres vau ser immigrants a la terra d'Egipte, que és una cosa que torna sempre. Respecteu l'immigrant, perquè també vosaltres vau ser estrangers, vau ser immigrants.
I a través de les experiències dels migrants bíblics, el poble d'Israel era convidat a acollir els altres amb amor i compassió. Quan l'estranger és una persona en estat de debilitat, la Bíblia recomana l'acolliment i el bon tracte. I és impressionant, subratllem-lo, en aquesta matèria, la connexió feta entre l'estranger, l'orfe i la vídua. Aquests tres grups de persones s'assemblen en això que estan privats de la protecció del clan, de la família. Sense família estan sense suport, sense recursos. El seu destí depèn de l'acollida que puguin rebre. I tenim molts exemples. Doncs, aneu a llegir el Deuteronomis, aneu a llegir Jeremies, els profetes, els psalms. Hi ha tots exemples de l'acollida que hem de practicar. I aquesta acollida està concebuda com a complement del fet que el poble jueu continua fent la llei. L'estranger, tot beneficiant-se de la protecció que aquesta assegura, està obligat a respectar-la. Això ho oblidem sovint. Si un immigrant que resideix al teu país vol celebrar la Pasqua en honor del Senyor, què fa si circumcidar tots els homes de casa seva? Era una cosa que no podien canviar. Llavors la podrà celebrar, ja que serà com un nadiu del país. Però cap incircumcís no ha de menjar la llei pasqual. La llei serà la mateixa per al nadiu i per a l'immigrant que resideix enmig vostre. Això és una cosa potser que fa discutir, perquè en realitat els migrants, si són en un poble, per als hebreus no és una cosa que discutien, han de respectar els costums allà on estan. L'estranger no en té cap privilegi quan es tracta de sancionar incompliments de la llei. Sabeu, trobem aquí molts exemples. I hi ha però una altra realitat molt present en l'Antic Testament. L'estranger objecte de desconfiança. Aquesta actitud d'acollida del que parlàvem no impedeix que una certa prudència continuï sent necessària. Diu Siràcic, si reps a casa teva un estranger, et portarà al malestar, et farà foraster a casa teva. Com ve dir, cuida't quan tens un estranger a casa teva. El risc existeix de veure l'estranger prendre el poder. Els jueus estan molt atents per això. Diu el Deuteronomi, en canvi, si no obeeixes al Senyor, el teu Déu, i no mires de complir tots els seus manaments i decrets que avui et dono, et cauran al damunt totes aquestes malediccions. I fa l'enumeració. Els immigrants que resideixen enmig teu tindran cada vegada més poder, mentre que tu en tindràs cada vegada menys. Ells et prestaran diners, però tu no els en podràs prestar. Ells seran els primers i tu el darrer. Vosaltres penseu, no?, que són aquests pols que ens segueixen fins avui, quan parleu d'immigrants. I continua la Bíblia parlant, per exemple, de les dones estrangeres, susceptibles de prendre l'avantatge sobre aquells que s'hi aferen, es veuen com una font particular d'amenaça. Els jueus, ho sabeu, veien del mort mal, no veien bé els casaments amb els estrangers. I la perspectiva canvia aleshores
quan parlem d'un estranger que vol fer el seu al país d'acollida. I ja no és un individu desarrelat que demana ajuda i protecció, sinó un membre d'un poble amb els seus déus i els seus sers que poden predominar si els dos pobles conviuran. Aquesta convivència és vista com un perill pel poble acollidor. No en canviarem, avui és igual. Quan pensem els marroquins o els sud-americans que estan aquí, diem, ai, Déu-n'hi-do, aquest ja ens han pres tot, la feina, la cultura, la identitat. És igual, no canvia massa. I no vull allargar-me en aquesta situació. Hem de dir que la realitat és un perill, un estranger que vol fer la seva llei al país d'acollida. I la Bíblia està clara en això. Però, al Nou Testament, ja ho veurem, té una altra manera de viure les coses, de veure. Podem, però, per concloure aquesta part, pensar que aquestes dues consideracions són contradictòries. Un poble que diu acollir un estranger, després, però, cuideu-vos on ens posicionem. Jo dic que aquesta visió no és contradictòria. Són dos punts de vista oposats, sí, però que en realitat reflecteixen la situació mateixa dels migrants. Hi ha, d'una banda, una actitud virtuosa, oberta a l'alteritat, que defensa l'acceptació dels migrants, promovent fins i tot de les identitats mestisses. De l'altra banda, una actitud condemnable de tancaments de portes envers l'altre, associada a una obsessió identitària de purificació ètnica. Són dos punts de vista que aparentment són diferents, però pensem que aquí som un terreny psicològic i moral. I la Bíblia hebraica representa una etapa encara imperfecta, diguem-lo, en el camí d'un progrés moral que conduiria envers l'estranger d'una actitud de tancament a una actitud d'obertura. Jo diria ara, per concloure, que en la Bíblia hebraica es troba una visió de l'estranger plena de discerniment. No hi ha una mena de reacció estereotipada envers l'estranger, sinó una presa en consideració de la diversitat de formes d'interacció que es poden tenir amb l'estranger. Què vinc a fer a casa nostra? Quines són les seves intencions? Què en resultarà de la seva presència? Tan bon punt ens fem aquestes preguntes, col·locant-nos en un terreny que no és només psicològic i moral, sinó també social i polític, sembla clar que no hi ha motiu per tenir una reacció uniforme. Canvia respecte a la persona que ens està davant. Una cosa és la situació de l'estranger desconnectat del seu poble d'origen en posició de feblesa, que ve a demanar ajuda al seu hostes, estan disposat a respectar les seves lleis i costums. Una altra cosa és la situació de l'estranger alegrat en el seu poble que un cop al lloc participa en accions potencialment de destabilització, volent imposar la seva llei amb força o enginy o seducció. I ho diem clarament, no és gens contradictori acollir el primer amb benevolència i lluitar contra el segon, contra la dominació
nació del Senyor. I en el Nou Testament jo no em vull allargar-me, perquè només trobem una altra manera de viure les coses. Jesucrist mateix diu al César el que és del César. No vull fer de les lleis socials un punt de referència. Fa un canvi espiritual enorme. D'una banda, mentre que el poble jueu es concep com el poble de Déu, separat dels altres pobles, el poble de Déu del Nou Testament concerneix potencialment la totalitat de la humanitat. Això canvia tot. L'estranger no és estranger a Israel, és estranger en el poble de Déu, que és tota la humanitat. Tot canvia. I la llei que feia el poble jueu no és una llei limitada a un poble, però s'expandeix a tota la humanitat. I en els evangelis, quan Jesús diu he estat un estranger i m'heu acollit, recordeu, es refereix al fet que des del seu naixement fins a la final és estranger. I qui l'acull? Que sigui d'Israel, de l'Amèrica, de l'Àfrica, de què? Acull l'estranger, acull l'immigrant, que al final és tothom en aquest món. Doncs no m'allargo massa aquesta identitat, perquè justament Jesucrist no té objecció de principi a relacionar-se amb estrangers, és una cosa. I després no en diu res de l'estranger que busca a imposar la llei. Només quan li diuen has de pagar com es diu això de... El tribut. El tribut, a César. Al César, el que és de César, i a Déu, el que és de Déu. I a Déu qui és? L'home, el peregrí, l'immigrant. I Sant Pau és igual. Quan diu perquè tots sou fills de Déu per la fe en Jesucrist, tots, de fet, heu estat batejats en Crist, heu vestit el Crist. No hi ha ni jueu ni grec, no hi ha ni esclau ni home lliure, no hi ha ni home ni dona, car tots vosaltres no feu més que un en Jesucrist. Es posa a un nivell fora dels lleis socials que és confessional. I la veritat, així som. I la Bíblia és tan clara. Concloent aquesta part de la Bíblia, jo diria, pel que fa a l'acollida dels estrangers, com en molts altres àmbits, no és fàcil aclarir les situacions concretes fent servir l'escriptura. Podem ser temptats a basar-nos en una lectura fonamentalista i moralitzant d'alguns passatges, deixant de costat altres passatges que conviden a ser conscient de la complexitat de les situacions. La figura de l'estranger en posició de feblesa, que demana ajuda i compassió, tan present en l'un com en l'altre testament, és evidentment essencial. Però l'altra figura també present, a la Bíblia hebraica sobretot, de l'estranger que un cop acollit busca imposar la llei del seu poble, no s'ha d'oblidar. Això continua sent cert fins i tot si pel Nou Testament tenim en compte aquesta realitat és un món on Déu ja no té el seu poble particular, que recau sobretot en la responsabilitat de César. I és important estar atent a la complexitat del fenomen de les migracions, evitant tota essencialització de l'immigrant en un sentit i en un altre.
Quando é impossível ser simultaneamente plenamente fidel às orientações sugeridas de uma banda para a figura da pessoa a estimar e de outra para da povo da qual é legítimo desconfiar, nós podemos surpreender davant l'existência de diferenças de reações entre cristianos. Diferenças que, de qualquer maneira, segundo meu, implicam que há de uma banda bons cristãos, plenos de amor, e da outra, cristãos doentes, xenófobos. Eu creio que nós estamos aqui, não somos aqui de E daqui poderemos pensar alguns caminhos de esperança. Aqui essa imagem la veiem, não? Que são pobretes que estavam nas costas da Líbia, que não sabiam onde andar. Então, apareceu e onde? São perdidos entre dois focos. E aqui, a cristã tropa davant a uma situação onde tem uma obrigação de dar esperança a uma pessoa como aquela. Miremos aquele nós davant. Onde vai? Que mira? Que busca? Ha perdido toda a esperança. E nós outros cristãos, como podemos dar esperança a um nós como aquele? A imigração nos convida a reflexionar sobre a nossa própria identidade e as nossas responsabilidades. E, através das experiências das imigrantes bíblicos, podemos aprender sobre a fé, a esperança e a necessidade de acolher as outras com amor e compaixão. Em um mundo onde a imigração continua a ser um tema cadente, as ensinanças bíblicas sobre a acolhida e a solidariedade são mais relevantes que mais. Perguntemos-nos, então, como podemos ser comunidades que ofereçam caminhos de esperança a todos aqueles que buscam um novo princípio. E o grande movimento migratório não é somente uma questão política ou econômica, como o governo convence-nos as nossas políticas. É um tema profundamente humano e espiritual. Quando miramos uma pessoa migrante, não havíamos de ver només algo que vem de um outro lugar, sino um germano, uma germana, que busca vida, que busca segurança e dignidade. É o mateix que todos busquemos. E, na consequência, o interesse para a questão das migrações não pode ser um apêndice da fé das cristãs, nem um valor afetivo, nem mesmo um acto benévolo de hospitalidade pontual ambos aos migrantes. Alguma coisa a fé depois que todo o resto seja diferente. As migrações e os migrantes são locus teológicos, alguns da reflexão teológica da nossa pastoral. E o hemos visto, o Deus cristiano, a nossa Deus, é um Deus que caminha com os migrantes. E se a Bíblia nos mostra que a migração atravessa toda a história da salvação, a fé nos porta a reconhecer em cada pessoa migrante uma imagem viva de Deus. E o critério fundamental é claro: cada pessoa é ilegal davant Deus. Cada. E sabemos que a primeira decisão de Deus era fazermos o homem à nossa imagem e semblança. Isso quer dizer que toda pessoa tem um valor sagrado, independentemente de onde provenha ou da sua condição legal
econòmica o cultural. Aquesta dignitat no es perd ni en el naufragi a la Mediterrània, ni a la frontera, bloquejat, a la frontera que quan són tancalat les vaixelles que tenen, ni als centres de trànsit. Deia el papa Francesc, Fratelli Tutti, ningú no pot quedar exclòs de la fraternitat universal. I és un escàndol veure Jesús present en els migrants i no reconèixer-lo. D'aquí neix el famós pastorat de la compassió, que en realitat il·lumina més o menys la nostra acció pastoral pels migrants, però després queda més o menys pendent. I un altre punt, un altre principi, consideració que volia subratllar, és que el migrant és una imatge viva de Jesucrist. Aquesta presència itinerant de Déu culmina en Jesucrist, el fill que va venir a casa seva i els seus no l'acolliren. Van veure del seu naixement fins a la resurrecció. Jesucrist és un migrant. El tercer punt, principi i consideració que volia subratllar, és que hem de passar d'una pastoral pels migrants a una pastoral integrativa. Per què dic això? En general, hem de ser sincers, davant a un immigrant les nostres reaccions varien i sovint ens sorprenen a nosaltres mateixos. L'immigrant és quasi sempre un perill contra la nostra identitat. Me recordo el que deia Xavier a la primera conferència aquí, que les nostres polítiques ens presenten immigrants com una amenaça, com un perill. Parlar de migració, no, per què venen? I la nostra reacció és aquesta. Tenim por de la nostra identitat, de la nostra cultura, de la nostra llengua, de la nostra seguretat social, econòmica, identitària. Per tant, no, sense pensar, la primera reacció és no. Abans de conèixer el migrant, ja sabem que és un delinqüent, que és un usurpador, que és un venedor o consumador de droga, que és un muçulmà, ja sense saber si té una religió o no, que és un pobre mendicant que només vin demanar. De totes les maneres, és un pes per a la societat, un perill per a tothom. Amb aquesta mirada és molt difícil aconseguir una integració dels estrangers. I en aquest cas, el resultat és únic i encara més perillós. Es creen guetos impenetrables des d'ambdues les bandes. Ens quedem a la nostra banda, amb els nostres pors i inseguretats, i els altres amb els seus guetos, creant una nova identitat que sempre s'amenaçaran mútuament. I com ara afrontar aquesta por per una pastoral integrativa? Hem de dir-ho, no hi som preparats. No hi som preparats. En general, les nostres propostes pastorals són pensades pels immigrants. Ens asseiem, com aquí, fem projectes pels immigrants i actuem. No funciona en general perquè fem una pastoral per ells, sense ells. I la nostra pastoral ha de ser més integrativa. Integrativa com? Primer, intentem de superar la por de l'immigrant i creem ponts. Primer, hem de nomenar-la per il·luminar amb l'Evangeli. Com nominar la por nostra?
conèixer els seus pors. La nostra missió, primer de dir que tenim por d'una realitat que no hem volgut conèixer. Som insegurs. Per què ho continuem així? Perquè no hi ha una integració, no hi ha una connexió entre nosaltres amb aquest món que es crea al nostre cantó. I tornem a llegir i meditar textos bíblics sobre l'acollida de l'estranger. I ara no sé si he sigut una mica llarg i busco acabar. I de segon, busquem desmuntar prejudicis i fem una mica de diàleg. L'evangelització ha de ser una mica intentar connectar-nos amb l'escolligut. Quan coneixem una família concreta amb els seus patiments i alegries, les etiquetes es trenquen. Déu no mira els marroquins com un bloc, mira cadascú per nom. I nosaltres també estem cridats a fer aquest pas de l'etiqueta a la persona. I acabo dient que la nostra acció pastoral, per ser integrativa, ha d'apuntar a aquesta missió, de preparar la nostra comunitat a canviar la mirada. Ara no sé si és una cosa factible fàcilment perquè s'ha creat de debò una gran distància. Però intentem fer-ho al poc que podem fer. Passos després passos. Sé que es fan coses, però jo dic aquí l'última cosa que volia dir. Si ho feu, molt bé. Si dic res de nou, no és tan estrany, perquè l'Evangeli és així, sempre igual, però sempre nou. I doncs, germanes i germans, i aquí només intentava mostrar-vos el que deia el Papa Francesc, d'acollir, promoure el que he dit d'una altra manera, i intentem de concloure amb aquesta frase que hem pensat. Les realitats actuals de la migració interpel·len els cristians a superar les fronteres. Però l'acollida no pot ser només una acció social, és una actitud espiritual. No discutem cada dia del que fan els nostres polítics, preguntem-nos com superar les fronteres que s'han creat amb els immigrants que tenim. Germans, germanes, l'Església, fidel al seu Senyor, està cridada a ser esperança viva. Esperança per a qui arriba sense res, esperança per a qui acull i descobreix un rostre de Crist, i esperança per a un món que enmig de murs i fronteres pot tornar a creure en la fraternitat. És la nostra esperança. Gràcies. Sí. No, sense res. Sí. No, el que passa se'ns ha allargat i potser, si no hi ha alguna cosa concreta que vulguem preguntar, acabem aquí. Donem moltes gràcies perquè has vingut i aquesta relectura bíblica i també de les nostres realitats. I he acabat això, pensar-ho, rumiar-ho i fins meditar-ho, perquè també ens has fet meditació entre mig. Doncs moltes gràcies, Felicien.